anem de camí a Bergen, PGO. Com ha anat el vol, Paula? Pues super tranquil, la veritat, estava patat, o sigui, volíem sentar-nos junts, però no ha sigut possible. Però no passa res. I jo tenia al costat un bebè. Moníssim. Moníssim. Molt guapo. D'aquí uns 18 anys, la veritat és que... Quede mínimo como un múltiplo, verbo to be. Escuchamos y nos jugamos, escuchamos y jugamos, escuchamos y nos agarramos a coñazo. Taqui taqui rumba. Estaba paralizado, con mucho miedo y no me podía mover. Quedé ice frío y hielo. Quedé aguda, grave y esdrújula. Quedé vemos y juzgamos. Quedé plano cartesiano. Quedé arepa tiesa. Anem de camí a veure a la Jana, que anem a molestar-la una estona. Bueno, ella està d'Erasmus a Bergen. Hola! Anem a Bergen. I, bueno, hem anat a l'apartament i hem tingut una mica de problemilles. Una mica bastant. I hem deixat les nostres coses, ens hem instal·lat a l'apartament, hem anat a la residència de la Jana. Jana, saluda. Hola. I... Has ensenyat mi trocito de mundo aquí. I ara estem tornant perquè ens farem uns Frankfurts. Sí, jo dic, oh mira, Universitat de Bergen. I aprofitem per gravar perquè veieu la reacció, però el Frankfurt no és Frankfurt, o sigui, és carn de cèrvol, però es menja. Vale? Jo no l'he provat tampoc, però és una tradició noruega i s'ha de fer. Ara ja no sé si... Fet tothom, nosaltres també ho farem. Vale, menjarem cèrvol. No, mengem cèrvol, no passa res. Ens integrem a la cultura. Bueno, avui és el segon dia, dia 3 de febrer. Buah, és dia 3 de febrer. Ah, Bergen? Que totxo. 3 de febrer. Ens està passant l'any. Un dia... No, gener has passat com 300 dies. Literal, tio. Sí, que puto asco. I sabeu que Sempre igual. febrer serà volant. En plan, serà superràpid. Sempre igual. Jo vaig dir sí perquè són 28 dies, però... I és una diferència només de 3 dies, però no és perquè mentalment passa molt ràpid. Home, és que gener. Sí, també. Gener mentalment és horrible. És etern. És horrible. Bueno, necessito un puto cafè urgent. Tots. El Biel ha tingut algun fetitxe amb la gent del balcó. Bueno, i avui anem a la muntanya, no? A la tarda anem a veure unes vistes Sí, top. Que feu guants, si teniu fred a les mans. I coses al cap, jo no. Outfit. Bueno, aquí s'ha quedat. Outfit. Bàsica. Outfit. No seré jo. I Martins. Una NPC. Zara. Vale, anem a provar aquests rolls de canyella que ens ha dit la Jana, que estan molt bons. Clip sense la Paula perquè els ha provat sense nosaltres, llavors no està inclòs al grup, al vídeo. Llavors Paula la Paula traïdora. ens està fent de gravadora. Llavors Vinga, anem a provar. Agafa un per mi també, perquè tinc els guants. Que romàntic. Oh, tota la boca! Traga, Molt bo. Ai, és superguapos. Amor d'amiga. Tu més. Ai, que em poso tonta. Gràcies. És que és un grup on només que s'estem així. Bona nit. Com és en Norbert? Sí, tu creus que ho sé? Hem sortit 15 minuts tard, perquè havíem dit, sortim a les 9:30, hem sortit a les 9:45. O sigui que molt bé. I hem anat a esmorzar a un lloc que hi havia aquí baix, que bueno, força bé de preu. Vale, llavors ens hem fet com Molt un passeig molt xulo per les casetes. Si no us ha agradat algú, ho podeu dir, en plan... A mi no m'ha agradat la companyia de la Jana. Pues no sé a què has vingut. La idea era anar amb un barquito a veure com els fiordos de just al port de Bergen. Però entre que ens hem enrotllat xerrant i a més el temps no acompanyava, no hem pogut veure-ho des de fora i ho hem vist com des de dins. I hem anat com a la parada a donar una volteta per allà, que no hi havia gaire, però bueno, ens ha sortit una foto molt top. I era molt mono el lloc, hem cotillejat com el súper, tal, no sé què, que això sempre agrada, i hem tornat cap a Bergen i hem fet camí per anar a dinar. S'ha repetit! Al dinar hem menjat alguna cosa del nord d'Àfrica, en plan, tot raro, però bueno, com per 10 euros per persona, i la veritat que superbé. Sí, hem fet un TikTok i se'ns han apropat unes noies. Com 5 noies noruegues. Nenes, podríem dir gairebé. I una darrere crida, Viva Espanya! I jo en plan, pues vale. Eso, després hem pujat a Fløyen, que és una de les 7 muntanyes, un dels 7 fiordos de Noruega, no sé, Noruega, Bergen, no sé la terminologia correcta.
un de les muntanyes que voreja tal no sé què. Una llàstima perquè la pujada ha començat a fer molt de vent i pluja i a més s'ha començat a posar negra nit. Les vistes han valgut la pena, hem fet fotos superxules i la baixada en telefèric ha valgut la pena també. Hem anat a per 2 pizzas. Crec que és més gran que... És molt... Les nostres 3 cares juntes. Hola. I ens ha donat Diu- ketchup per les pizzas. És que literalment ha dit ai, ben put ketchup, i jo, vale. Ara has de fer algun plan. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Com hem dormit, noies? Molt bé, tio. M'ha costat aixecar-me. Anem a la Resi a deixar el campament gitano que tenim aquí. Que no l'enfocarem, però... No l'enfocarem, perquè fa por. Ara ja ens han fet fora de l'apartament. Ara som persones sense sostre. I aquesta nit passarà una cosa molt emocionant. Que agafem un tren. I al final l'he fracturat. Un altre és que no sabia que era exactament el emocionant. I anem a Oslo. La Jana té un seminari. Ah, sí. Un seminari aquí De què no? sense paraules. De la primera i la segona classe, de les quals... La primera, la segona i la tercera, de les quals només he anat a una d'aquestes 3. Mireu el vent que fot. O sigui, no es pot ni caminar. Turístic. Souvenirs. Una guineu de peluix, que és boníssima. Sí. I ara anem a dinar, perquè encara no hem dinat. Ens Dia veiem. Garcia i Paula Moy, Bergen, Noruega. Dia Bon dia. 4? Sí. 5. Ah, clar, si comptes el primer, sí. Avui és 6 de febrer, Dia Nacional dels Samis. Una cultòria que està present sobretot a la zona de Lapònia, nord de tota la península d'Escandinàvia, Finlàndia i la regió de Carèlia, crec que es diu, de Rússia. Hem vingut avui al Museu de Història Nacional de Noruega. I hem vist una església super totxa. I anem a dinar, que tenim gana, I que jo no i sé com llorar, som que uns ens fa bàsics, perquè no vull estem colors. repetint el lloc, però bueno, com hi ha molta varietat, escoltem però no jutgem. Ahir no vam fer vlog perquè estàvem Res. cansadíssims, res de vlog. Ai, I no em sé si sap el dia, greu. i no sé si el dia 3 tampoc, però és que estàvem cansadíssims. Dia 3 Demà- algú sí, crec. Vam arribar a les 6, a 2:15 del matí, en tren, no havíem dormit gens, estàvem molt cansats. Vam tenir forces per aguantar tot el dia, la veritat, en plan, vam fer molta traca, però estàvem molt cansats. Llavors no vam gravar res. Però bueno, segurament us hauré deixat alguns clips o alguna cosa així, encara que estiguin en vertical i tal, del dia d'ahir. No em cal el micro, jo tinc un to super elevat.